Bé, benvinguts tots. Se sent? Molt bé. Bé, doncs benvinguts tots a este acte. En primer lloc, saludar a la directora general de Desarrollo Local y Empresas Agroalimentarias, doña Marta Balsan-Giacomo. També saludar al president del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València. També saludar al president d'AVA, l'Associació Valenciana d'Agricultors. Saludar també al Consell Agrari d'Almàssera, saludar-lo, al representant de la sèquia de Rascanya, que també avui està entre nosaltres. Gràcies per l'assistència. A tots els regidors de l'Ajuntament d'Almàssera, a totes les empreses col·laboradores que han estat apoyant esta fira i a tots els veïns i veïnes que avui ens acompanyeu, pues benvinguts a la inauguració d'esta primera fira agroalimentària Xufa d'Almàssera. Molt bé, esta fira, avui, quan uno se presenta o rep una invitació d'una fira en el temps que corre, el primer que se pregunta pot ser és ¿i ara una fira per què? I per a què? Bé, esta resposta és fàcil d'argumentar, i la vaig argumentar. Una fira se presenta en una època de crisi com esta precisament per a donar el recolzament que necessita un sector com és el sector de la xufa. Un sector que té que ser productiu, un sector que ha estat un poc oblidat per tots. L'Ajuntament d'Almàssera té que apoyar els sectors productius del poble i un d'ells és este. També, a banda del sector productiu, un sector cultural i tradicional del poble d'Almàssera. Pues bé, ahí està l'Ajuntament recolzant un sector que té que ser més productiu si cap en estos moments. Bé, pensar en la xufa en el poble d'Almàssera i en l'Horta Nord, pensar en la xufa és pensar en horchata, i està bé, però la xufa ens ofereix moltíssimes més productes i variacions. Bé, per això esta fira també. Esta fira intenta donar a conèixer al gran públic tots aquests productes que ixen de la xufa i que normalment són desconeguts per el gran públic. Aquests productes han sigut fruit d'una labor d'investigació agroalimentària i aquest producte final és el que avui se presenta per a que tots puguem conèixer-ho i així poder comprar-ho i poder recolzar el nostre apoyo al sector de la xufa. Bé, quins són aquests productes que avui en una fira com esta podem hasta degustar per tal de saber si ens agraden o no, que estic convençuda que ens van agradar a tots. Pues són productes tan variopintos com iogurts de xufa, bífidus de xufa, cervesa de xufa, xocolate, mel, mermelà, patés de xufa, sabons, olis corporals, també i farina de xufa. Tenint una farina de xufa, això ens fa una reposteria increïble, que podem tindre tota classe de coques i dolços que venen d'aquesta farina de xufa. Tots aquests productes són el que avui anem a degustar. I com no, també horchata. També anem a degustar horchata. Molt bé. Pues això és el que volem, en el fondo, donar a conèixer en esta fira. També recordar a tots, no cal remarcar perquè ho sabem, però hi ha viatges que sí que cal recordar. És a dir, les propietats que té la xufa. Quines són aquestes propietats que la fan un producte tan nostre i tan bo per a la salut? Pues són unes propietats estupendes, com per exemple que no té colesterol, que és zero lactosa, zero fructosa, 100% vegetal, cardiosaludable, antioxidant i de fibra natural. Bé, per tal de parlar-nos de tot això, no sóc jo l'adequat, sinó el representant de la denominació d'origen de la xufa de València, el seu president, que està així, que després li cediré la paraula. Pues bé, aquests productes estan garantits per aquesta denominació d'origen. Vol dir que aquesta xufa és xufa de València i que té el 100% de totes les propietats que té que tindre una xufa, un tubèrculo. Com és, la xufa està ahí en el seu cunyo, la denominació d'origen, per registrar i per garantir una qualitat en aquests productes. Bé, si donem a conèixer tots aquests productes podrem fer que aquesta empresa siga productiva. Bé, ahí està també l'Ajuntament d'Almàssera recolzant sobretot al llaurador, recolzant el món de la xufa. Això vol dir que si aquest món és productiu podrem fer que l'horta
visca i que l'horta siga una horta viva. Així en Almàssera hem recolzat l'horta per activa i per passiva i enfront de tots i davant de tots, incloent-se totes les instàncies i totes les administracions públiques que hem tingut que luchar per això. Si l'horta se defèn vol dir que tenim primer que defendre el llauraor. Si el llauraor no el defenem, evidentment l'horta morirà. En això és el fondo també d'esta fira, defensar un món que siga un món productiu. I per ahir l'Ajuntament d'Almàssera el trobareu sempre. Pues bé, jo ja sols, abans de cedir la paraula, agrair un viatge més a les empreses col·laboradores que en la seva participació han fet possible que aquesta fira siga avui una realitat i que suposa per a l'Ajuntament d'Almàssera 0 euros en inversió per a l'Ajuntament d'Almàssera. Ho torno a dir, 0 euros d'inversió per a l'Ajuntament d'Almàssera gràcies a aquestes empreses col·laboradores. També gràcies al personal de l'Ajuntament que ha estat fent, que ha estat preparant aquesta fira, que han sigut molts operaris els que han treballat per esta fira i de cara a este museu, i també tots aquells voluntaris que en el seu esforç han pogut fer que avui això siga una realitat. Rafa, tots aquells voluntaris que han fet que avui això siga una realitat. Molt bé, moltes gràcies a tots i ara li cedisc la paraula al president del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València. Moltes gràcies a tots per vindre avui així. Moltes gràcies a les autoritats per vindre. Com ja diré l'alcaldessa, la xufa, i per definició tots els seus derivats, ja sigui l'orxata o els productes que se fan en la mateixa, tenen una sèrie de propietats increïbles. Totes aquestes propietats han sigut estudiades i avalades per estudis tant del Politècnic com per diferents col·legis de metges, vull dir, no s'estem inventant res. Dir-vos, per exemple, que són productes que són bons per al colesterol i per als triglicèrids, que es poden prendre els celíacos perquè no tenen lactosa, que si no li s'adhereix el sucre, pot ser l'orxata lact, per exemple, les poden prendre perfectament qualsevol diabètic, que la xufa és una bombeta tant de sabor com de vitamines i minerals, i per tant els seus productes derivats com l'orxata són unes begudes que se podrien considerar energètiques, per tant molt bones per a consumir-les qualsevol deportista. I podríem estar parlant de propietats així, doncs pràcticament mitja prou, no? Però com veig que ja feu cara de cansats, podem intentar engegar el punt. Dir-vos també que la xufa, al contrari que l'orxata, no és tan coneguda a nivell de la província, perquè l'orxata sí que qualsevol valencià que li pregunti el de l'orxata pues haurà dit que és una beguda, que està molt bona, que està dolceta i que se pren en estiu. Això és discutible, però bueno. Però quan parlem de la xufa, si eixim de la zona de producció, hi ha poqueta gent que sabrà dir com se cultiva, a on se cultiva, de quina manera se cultiva, i per aquesta raó, aunque n'hi ha moltes més, però sols per aquesta raó ja considera una certa impressionant el fer esta fira, per a que la gent pugui veure com se cultiva la xufa, d'on ve la xufa, que no se cria en la palmera, com algun medio de viatge, sinó que se cultiva a baix terra, que hi ha unes màquines que la trauen i unes altres que les laven, que les assequen, i que després d'ahir se pot produir moltíssimes coses, com ha dit l'alcaldessa, des d'una llet vegetal, com és l'orxata, hasta farina per a fer dolços, oli bé per a cuinar o bé per a l'aseo personal, bífidus, iogurts, licors. És dir, la gamma de productes és impressionant. Però només per conèixer tots estos productes i la forma d'on s'extrauen, val la pena que diguem així, esta vesprada i este fin de setmana puga tot el món disfrutar d'esta magnífica fira. Dir-vos també que darrere de tota aquesta maquinària i de tots aquests productes n'hi ha un munt de gent. L'horta de València, sobretot l'horta nord, s'ha mantingut viva durant molt de temps, en gran medida, però en una gran medida molt important, gràcies a aquest cultiu, i que devem d'intentar defendre no sols la seva rentabilitat, sinó la forma de vida de tota la gent que treballa en el cultiu, perquè aquesta forma de vida és el que en definitiva és l'horta de València.
Muchas gracias, alcaldesa. Muchísimas gracias por invitarnos. Un saludo muy grande de la consellera de Agricultura, buena amiga de este pueblo, que le hubiese gustado mucho estar aquí en el Museo del Horta, en esta primera feria dedicada a un producto tan autóctono, tan arraigado en Horta Norte. Gracias al presidente de la denominación de origen, gracias Cristóbal por estar aquí, representando también a los agricultores que por supuesto hoy están aquí y son los representantes y los protagonistas de esta tarde que además se enmarca en una de las fiestas más importantes de la Comunidad Valenciana, en el 9 de octubre, y es precisamente la fecha que habéis elegido vosotros para prestigiar uno de los productos que es enseña de la Comunidad Valenciana, como es la chufa. No puedo repetir todo lo que habéis dicho porque creo que habéis explicado muy bien lo que es la chufa y lo que significa para todos los valencianos, y lo único que yo puedo decir es gracias por darle esta dignidad a este producto, tanto a los agricultores, por supuesto a la denominación de origen con el esfuerzo que está haciendo, y cómo no, a todas las empresas y los productores individuales, productores que están agrupados, que están haciendo este trabajo, buscando nuevas actividades con la chufa, buscando nuevos productos, dinamizándola de forma que pueda llegar a todos y que pueda ser consumida por todos. Esto es importantísimo para un producto. No todos los productos de la huerta tienen este recorrido y lo estamos viendo todos los días. Por eso, muchísimas gracias por este esfuerzo. Muchas gracias, alcaldesa, otra vez por estar aquí en el Museo del Horta. Gracias a todo el pueblo de Almácera por apoyar este producto y esperemos que sea un éxito. Els estants. Gràcies.